Els dits del sol no són prou llargs. Només un dia a l'any et pot esgarrapar per un instant un ungle de claror. Llavors m'aboco al pou i és un llampec diamantí clavetejat amb bronze fosc i ferro negre. Una mà que em palpa el front com en mans d'àlgebra i palpo pell rodona de la terra, la turgent geometria del perímetre i el radi. En un joc d'ombres, aquest sol del fons del pou contra el sol d'Alexandria, trigonometria clara, i en els límits d'un país inconegut soc un falcó. Acosta't més, atansa't més, apropa't més, i ens podrem fondre en una llum, en el pur goig, harmoniosa tu en l'aigua, jo en el càlcul, famolenc de pasturatge, mapamundis, urbifoldis. D'una tenda mal sargida surten nens, una cridòria de solsticis, i s'aboquen el misteri del migdia d'aquest pou. El faraó també ha hagut de tancar els ulls sota la roca d'Abu Simbel, l'únic sol de matinada en un viatge per les cares animals dels déus de pedra. Els meus solsticis d'infantesa també van tenir dos sols, el sol real i la promesa de vacances, aquest sol de sota terra contra el sol d'Alexandria.